Bon dia, nens i nenes! Avui us vull proposar de fer una manualitat. Sabeu què tinc aquí? Mireu, mireu! Bé! Són dues ovelles, una de cada color. Voleu fer-ne una? Sí? Doncs vinga, que us explico com es fan. Per fer l'ovella necessitarem un rotllo de paper, cotó fluix, cola de barra o pega o silicona, el que tingueu, 2 ulls, en aquest cas jo els he fet en paper, d'acord? Un rotulador, bolígraf o llapis, el que tingueu, i unes tisores. Primer de tot hem d'aixafar el tub i marcarem les potetes de l'ovella. Una aquí, una altra aquí i una al mig. Aquí marcarem el que serà el cap. D'acord? Ara retallem. Una vegada tenim retallat, continuem retallant per aquí. Mireu, això d'aquí, només la part de dalt. D'acord? Mireu, ja tenim la forma de l'ovella. Ara li haurem de fer les orelles una miqueta al nostre gust. Una vegada ho tenim fet, el que farem serà això d'aquí, que és el cos, l'aixafarem una miqueta per aquest costat i per aquest altre. Com veieu, ja tenim el cos de l'ovella fet. Ara el que hem de fer és guarnir-la. Traiem cotó fluix i fem boletes. Una vegada tenim les boletes fetes, posem cola a tota l'ovella. I ara a posar el cotó fluix. Un cop tenim tot el cotó fluix posat, el que hem de fer és acabar-la una miqueta. Li posarem els nostres ulls, que hem fet prèviament amb un paper. Un ull. I l'altre ull. També li podem dibuixar una miqueta el nas. Les orelles i fins i tot, si voleu, podeu pintar-li una miqueta les potetes. Per acabar, li podem posar un serrell. Agafeu una miqueta de cotó fluix, que sigui poquet perquè no en necessitarem gaire, i li enganxarem al cap. Posem aquí una miqueta de cola i li enganxem al serrell. I així ja tindrem acabada la nostra ovella. Que us ha agradat?